Avui ens fas perdius estofades. Sí, sempre, com sempre, els plats relativament adaptats a lo que és la idea de la pilota a l'olla, que és que és molt fàcil de fer, per entendre'ns, Sí. Però en aquest cas no necessita massa d'adaptació. Entenguem una cosa, primer, que quan encarregueu les perdius, home, les tinguin plomades, netes i polides, buidades, com a molt reservar el fetxet i prou, i demaneu que us les tallin així per la meitat, per entendre'ns, però pita amb cuixa, que quedi enganxat, per entendre'ns, Correcte? Correcte. Aquí el Nieto com està tirant unes perdius aquí de fons de segons, de cosa estranya. Bé, en qualsevol cas, teniu les perdius, les que vinguin, doncs tallades així a lo llarg per la meitat, en pita amb cuixa enganxat. Les heu de salpebrar. Necessiteu una cocota, una cassola, diguem-ne, que pugueu tapar, perquè, com bé diu el nom, són estofades, per tant, estofar vol dir coure a foc lent i tapat. De manera que no és una cocció agressiva, el vapor que es va generant allà dins va coent, diguem-ne, la bestiola i te la deixarà tendre, i al mateix temps et deixarà la salsa a punt de caramelo. Per què? Què hi hem de posar-hi? Doncs mira, per un parell de perdius, 4 meitats, salpebrades, un raig d'oli d'oliva, un parell o 3 de cebes mitjanetes pelades senceres, un parell de tomàquets, de tomacons de sucar sencers, 3 o 4 grans d'all esclafats, amb pell i tot, i aleshores un boquet garní, perquè dèiem, és a dir, una mica de llaurer, una mica de farigola, una mica d'orenc, una mica de romaní, el que tingueu més a mà, així brisat, per dir-ho d'una manera, una mica d'un cordillet, ho poseu allà dins, ho tapeu, ho poseu al foc i fins que la perdiu sigui prou tendra. Quanta estona? Escolta, a foc lent, insisteixo, potser 3/4 d'hora, una hora en tindreu de sobres, les coses com són. Què podeu fer després? Bé, doncs traieu les perdius d'aquí, passeu tot aquest suc que us ha quedat per un colador xinès, i aleshores, en part d'aquest suc, amb els fatxets de les perdius, amb una torradeta de pa, amb 4 granets d'avellanes o d'ametlles, ho tritureu i feu una picada. I aleshores que us faci l'últim xup-xup amb aquesta picada. I escolta, per llepar-s'hi els dits, i més senzill ja no es pot fer. Perfecte, Fermí. Aquestes perdius estofades que avui ens has portat aquí, que com si les ensuméssim.